No sé si vostè ha acollit mai un refugiat o un mena. Com a govern de Catalunya li asseguro que ho estem fent. No, li pregunto a vostè personalment. No sé si és el moment de respondre a preguntes personals. Senyal que no, però vostè se n'adona que estan fent una... Escolti, jo a casa he acollit gent. No, gent no. Vostè ha acollit algun refugiat o algun mena a casa seva? És que aquesta pregunta personal no em sembla que sigui l'objecte d'aquesta trobada amb els mitjans. Llavors entenc que no, li acabaré de fer la pregunta. Vostè se n'adona que estan fent una política d'immigració i asil sense tenir competències, contrari no al que fa el senyor Borrell i el govern espanyol, sinó contrari a tot el que fa la Unió Europea? Vostè se n'adona? I segon, si se n'adona, si és tan important segons vostè, com és que no porten els refugiats al port de Barcelona? Senyora... Pel que fa a la qüestió que em comentava, jo li estic explicant la posició del govern de Catalunya i el govern de Catalunya té una posició molt semblant a la que finalment va adoptar la Unió Europea, per exemple, fa uns dies quan hi havia 2 vaixells a la deriva de la ONG Sea-Watch amb 49 persones a bord, no hi havia ports a la Mediterrània que els acollissin. Finalment, al cap d'unes quantes setmanes d'estar a la deriva enmig de la Mediterrània, la Unió Europea va aconseguir que hi hagués uns ports propers als vaixells esmentats que els acollissin. Nosaltres el que pensem és que això ho hem de fer ja d'entrada. És una obligació, és una necessitat humanitària i l'obligació d'acollir refugiats és llei. I a més és llei internacional, subscrita també pel Regne d'Espanya. Per tant, estem parlant d'una obligació que no només és ètica, sinó que és que ho hem de fer, perquè estem obligats a fer-ho segons les lleis i les regulacions internacionals. Com que, diguéssim, hi ha altres governs que els hi costa, nosaltres el que diem és el govern de Catalunya té una posició molt clara i com que nosaltres entenem que amb allò possible hem de ser sobirans, doncs nosaltres exercim les nostres atribucions.